Som avui i ja estem acabant el muntatge. Es diu Imatges secretes, Picasso, l'estampa eròtica japonesa, que a sobre ara al novembre aquí al Museu Picasso. Ha organitzat en una sèrie d'àmbits. En el primer àmbit es parla de la importància que tenia el japonisme a la Barcelona finisecular quan Picasso arriba a la 1995 i la seva relació amb aquest tipus d'art. El segon àmbit el dediquem a Sadayako, que era una actriu japonesa que va causar una profunda admiració en tots els artistes de 1900 a París i a Barcelona. El tercer àmbit està dedicat, es anomena Tentacles, perquè és la relació que té una famosíssima obra de Hokusai en altres artistes, com Victor Hugo, com Picasso. Després hi ha un petit apartat dedicat a l'explicació de lo que és la diferència entre ukiyo-e i shunga. I el àmbit més gran és el dedicat a la col·lecció d'estampes japoneses de Picasso relacionant-se amb obres que Picasso va fer durant els anys 60. Per acabar amb la mostra d'uns llibres sobre shunga publicats en vida de Picasso i un petit apartat que mostra com es fa un gravat ukiyo-e, la tècnica del gravat japonès. Intentem no parlar d'influència, o sigui, no d'influència de l'art japonès sobre Picasso, sinó d'un cert paral·lelisme, un diàleg que va establir al llarg de la seva vida. Primer tenim l'obra cèlebre de Hokusai, el pop, que no s'havia exposat mai a Espanya. Grandíssim valor intrínsecament perquè són obres molt importants i d'alta qualitat i d'un grandíssim valor perquè és la col·lecció de Picasso. Ni que sigui per això, és cert, són grans tresors, però la majoria d'això són molt petits. Són petits tresors perquè en quant a llocs són molt reduïts. Ens hem compartimentat els espais de tal forma que tu quan entres mai veus el que has de descobrir el que veuràs. Sempre, o sigui, tot està entrelaçat però mai veus l'àmbit següent. O sigui, has d'anar descobrint, que això lliga molt amb el títol, Imatges secretes, has d'anar descobrint les imatges secretes que t'estem presentant. Estàvem a París, a la Biblioteca Nacional, consultar el cosa i vam veure... Que consultant, que no és fàcil la consulta, és el que dèiem abans. Exacte, que era molt... Obren un dijous, cada dijous a la setmana, de 10 a 12, res més. Si vols una reserva, has d'anar a les 10 del matí d'un dijous. Nosaltres hi anàvem una setmana i vam estar esperant que arribés el dijous a les 10 per consultar la reserva. Va ser una sorpresa en trobar la foto que realment posava pertanyent a la col·lecció Toulouse-Lautrec. Això va ser un moment molt important. Una recerca detectivesca, hem hagut d'anar rastrejant moltes col·leccions, una obra que s'ha anat venent molt sovint, i hem hagut de rastrejar totes les col·leccions fins a arribar a l'actual propietari, que molt generosament ens l'ha prestat. Es pot dir que hem donat la volta al món, pràcticament buscant. Aquí, no, que digui cap allà. I això ha sigut molt... Pensàvem que no la tindríem. Molt interessant, i realment quan la vam aconseguir va ser com una expulsió d'alegria.